Crec que en el fons el que ens estem preguntant és quin tipus de societat volem, quin tipus d'economia volem, quin tipus de llocs de treball volem, i nosaltres tenim claríssim que volem que el coneixement sigui l'eix vertebrador d'aquesta que nosaltres anomenem política dinamitzadora de l'activitat productiva, de que sigui sostenible, integradora, innovadora i oberta al món. Nosaltres entenem, i ho he dit també, el fet de produir i generar coneixement ens fa més lliures, ens fa no tan dependents d'altres economies, i això és el que volem a l'hora de posicionar també, ja dic, tant a nivell econòmic però també a nivell social, perquè té repercussions a nivell social, doncs, a la nostra economia.